Aquest cap de setmana s'estrena a Granollers l'òpera Greta i els Triumans. Es tracta d'una gran producció impulsada pel Teatre Auditori conjuntament amb l'Orquestra de Cambra i el Cor Veus dels Amics de la Unió. Un projecte amb la participació de centenars de persones i d'un grup de nens i nenes de primària de la ciutat de Granollers. Greta i els Triumans s'estrena dissabte i ara mateix s'està fent l'assaig general al Teatre Auditori, on l'està seguint la Gemma Permanyer. Som al Teatre Auditori, som a dalt de tot de la platea d'aquest Teatre Auditori, on ara mateix, com bé comentaves, Miqui, s'està fent aquest assaig d'aquest espectacle, d'aquesta òpera, a Greta i els Triumans, un espectacle que ha estat molt esperat aquí a Granollers perquè s'havia d'estrenar el mateix cap de setmana que es va decretar el confinament domiciliari l'any 2020. Per tant, fa 2 anys que s'espera aquesta estrena i participen, com deies, a centenars de persones. I han passat moltes coses en aquests 2 anys, entre ells també els protagonistes han anat canviant. De fet, és un espectacle que va molt més enllà del que passarà aquest cap de setmana aquí al Teatre Auditori de Granollers, perquè inclou moltes activitats paral·leles. De fet, aquesta tarda se n'ha fet una d'elles amb estudiants del Celestí Bellera que han fet un taller de pancartes perquè qui inspira aquest musical, aquesta Greta i els Triumans, és l'activista sueca Greta Thunberg, coneguda pel seu activisme contra el canvi climàtic, i el que s'ha fet aquesta tarda doncs és un taller de pancartes que reivindiquen diversos aspectes sobre el canvi climàtic. Hi ha estat el nostre company, en Guillem Reich, i són unes pancartes que es podran veure durant l'espectacle en un moment concret en què apareixeran entre el públic. Si us sembla, el que podem fer ara és veure aquesta connexió que ha fet el nostre company en directe aquesta tarda pel programa Fet a Mida de la Xarxa. Doncs sí, parlàvem d'aquesta òpera que porta el nom de la Greta i els Triumans, i el nom de Greta està molt lligat a una persona en concret, que és la Greta Thunberg. Ara us escoltava parlant del temps amb el Picó, i precisament molt relacionat amb el temps està el canvi climàtic, també aquesta òpera que s'estrena aquí a Granollers. Per cert, s'havia d'estrenar fa 2 anys abans de la pandèmia, finalment s'estrenarà aquest cap de setmana, 2 anys més tard, i us deia que aquesta òpera està molt relacionada precisament amb el canvi climàtic. Si mirem aquí enrere, aquests cartells segurament ja us recordaran alguna cosa. Si estem parlant de la Greta Thunberg, que estem parlant del moviment Fridays for Future, aquest moviment que va agrupar a nens i nenes joves del territori, joves de tot el món, de fet, precisament per lluitar contra aquestes conseqüències, les conseqüències de la pol·lució que estan començant a causar aquest canvi climàtic. Parlem-ne una miqueta d'això amb vosaltres que esteu aquí. Digue'm primer de tot, si us plau, el teu nom. Aixa. Aixa, què esteu fent aquí? Aquí em teniu uns cartells que esteu començant a pintar, tenim alguns que ja estan pintats. El motiu està claríssim, no? Salvar el planeta en lluita contra el canvi climàtic. Efectivament, doncs estem fent un petit taller per ajudar el grup de teatre que té l'obra demà, on es representarà una petita escenificació, no, d'una manifestació de la Greta, on es proclamarà aquest discurs de salvar el planeta, on clarament es pot veure en els cartells, i doncs res, estem ajudant-los aquí per poder crear tot aquest discurs. Vosaltres sou alumnes del Celestí Bellera, del Batxillerat Artístic i Escènic, per tant aquí us trobeu, podem dir, en la vostra salsa una miqueta. Explica'ns una mica més, no sé si sabeu vosaltres qui són els Triumans, que són aquests personatges que ens surten en aquesta obra. Us sonen d'alguna cosa o no? Bé, jo he sentit parlar sobre aquests éssers, no? Com un estat futurístic on es troben una mica amb el que seria la Greta i tot el que promou, en un sentit de passat, i on es donen compte de totes les errades i totes les coses mal fetes que han fet els humans, i que per tant se n'adonen que han d'ajudar a la Greta i creen aquesta manifestació amb aquestes pancartes. Anem una mica més cap aquí al costat, tenim més estudiants del Celestí Bellera pintant aquestes pancartes, aquí ja intuïm un safe, sí. Imagino que el que salvem és el planeta, eh? Exacte, el planet. Explica'm, per vosaltres la Greta Thunberg, més enllà de l'òpera que és el que ens ocupa ara, no sé si també és un referent en el vostre dia a dia i en la lluita contra el canvi climàtic. Sí, o sigui, jo crec que és un referent per tots nosaltres, tant joves com adults, com nens, que també la coneixen. Ens inspira molt perquè és com veure una persona de la nostra edat més o menens fent tot això i reivindicant i lluitant pel planeta i per salvar-lo, és molt inspirador.
Aquests triumans concretament es troben un telèfon mòbil i el telèfon mòbil aquest pertany a la Greta Thunberg i a tot el moviment Fridays for Future. Creieu que és important lluitar precisament per aquest futur i un futur que sigui, a ser possible, lliure de pol·lució? Sí, és molt important perquè és que ens estem quedant sense planeta. Els joves han de sortir a reivindicar-se, el govern ha de canviar moltes coses perquè puguem viure molt millor, perquè ens estem quedant sense planeta, sense petroli, sense tot. O sigui, s'estan anant tot una mica... I aquesta activitat que esteu fent, qui pot venir aquí a pintar aquests cartells? Poden venir els nens que vulguin a partir de 6 anys i aquí estem ajudant-los, qui sigui. Doncs aquests nens i nenes que hauran de venir a pintar aquests cartells, perquè ho dèiem, els cartells aquests formaran part de l'atrezzo de l'òpera de la Greta i els triumans. Aquí en tenim uns altres que també esteu pintant el vostre propi cartell. I el vostre cartell, expliqueu-me una mica què representa, perquè hi veig foc i hi veig un llumí que em sembla que és especial. Així mateix, hem recreat aquest llumí amb la punta que encara no està per acabar, però estarà tot de negre, com si s'hagués cremat. I és bàsicament la Terra, i això volíem reivindicar que estem cremant el nostre planeta i que l'estem fent malbé. Ara us posaré en un compromís i us preguntaré quines són aquestes petites accions que vosaltres intenteu fer precisament perquè el planeta no acabi així cremat com un llumí. Jo sobretot, el típic, no? Intento fer tot el que puc perquè crec que és una cosa que hem de fer molt en conjunt, però sobretot el que es diu reciclar, la regla de les 3 R's, intentar no deixar molta brossa pel carrer o coses així molt petites que després si ho juntes és una cosa gran. Molt bé, us he posat en un compromís i us n'heu sortit molt bé, Les 3 R's, reciclar, perfecte, els deures fets. I nosaltres que també hem de fer els deures, perquè l'òpera de la Greta i els triumans s'estrena aquest cap de setmana i encara queden algunes entrades, però heu de córrer, perquè en queden poquetes i si la voleu venir a veure, heu d'anar, ja, no us heu d'encantar gaire, som-hi. Doncs tal com us dèiem, som a l'assaig d'aquest Greta i els triumans i el que farem serà deixar-vos sentir un tastet d'aquest assaig. Els triumans es sorprenien molt que els triumans de la Greta se n'acudissin amb les seves preocupacions. Aquest era aquest petit tastet que fèiem en aquest assaig on som ara, d'aquesta òpera Greta i els triumans, que tindrà lloc aquest dissabte i aquest diumenge aquí al Teatre Auditori de Granollers. Us expliquem una mica la sinopsi d'aquesta òpera. Com us explicàvem abans, la Greta està inspirada en Greta Thunberg, aquesta activista sueca que lluita contra el canvi climàtic, que va iniciar aquesta campanya que es diu Fridays for Future. I la Greta i els triumans es situa l'any 3333, després d'un desastre ecològic, quan al món hi sobreviuen molt pocs éssers humans, però sí que hi sobreviuen els triumans, que són una espècie que s'entén cantant, com hem vist fa una estona. Ells troben el mòbil de la Greta i a partir d'aquí es desenvolupa tota aquesta obra. Com us hem explicat abans, és una obra que té molts aspectes paral·lels, moltes altres activitats, i també BOTV n'està fent un seguiment des del primer dia, ja des de l'any 2020 quan s'havia d'estrenar, i en farà un making of que es podrà veure a BOTV el dia que també es projecti aquesta obra que s'estrenarà aquest dissabte aquí al Teatre Auditori de Granollers. Per conèixer més profundament com és tota l'organització d'aquest muntatge, en Guillem Reich ha pogut parlar també amb el seu director musical i amb altres protagonistes. Doncs em trobo ara mateix aquí, a l'escenari del Teatre Auditori de Granollers, i és que està a punt d'estrenar-se. S'estrena, de fet, aquest cap de setmana aquesta òpera, La Greta i els triumans. Una òpera que, com dèieu, es troba situada en aquest any 3333. Ara parlarem amb alguns dels protagonistes per veure què ens expliquen de quines són les seves prediccions personals sobre aquest any 3333. Però comencem parlant de música i en parlem amb en Josep Vila, que és el director de tot el que incumbeix a la música
d'aquesta òpera. Explica'ns què té d'especial aquesta òpera, que en principi l'hauríeu d'haver estrenada ja fa 2 anys, finalment ens la trobem ara. Sí, exactament. És una òpera que just fa 2 anys, una setmana abans d'estrenar, és quan es va decretar l'estat d'alarma i la pandèmia, i per tant ens vam quedar doncs, amb tota l'obra preparada, tota la feina feta i només els assajos finals. Per tant, és una petita espina que teníem clavada i que ens l'estem traient ara ja a 3 dies de començar amb aquests assajos finals amb l'orquestra, que realment és realment molt emocionant i per tant està sent realment una òpera. Tots aquests projectes sempre són molt especials perquè sabeu que són projectes participatius que els fem també amb escoles de la ciutat, però en aquest cas, aquest fet de que és la primera dels espectacles que teníem previstos que es va haver d'anul·lar, que hi tenim doncs una especial estima i un especial interès en fer-la. De fet, aquest d'aquí sota, aquest el fossar, és el teu hàbitat durant aquests dies que s'estarà fent l'òpera aquí al Teatre Auditori de Granollers. Ho deies, una òpera que feu en col·laboració amb l'Orquestra de Cambra de Granollers. No només estàs dirigint el cor, que és la teva especialitat i el lloc on t'hi sents més còmode, sinó que, a més, també estaràs dirigint l'orquestra. Com és això? Sí, bé, mira, doncs la veritat és que tinc la sort de, tot i no ser director d'orquestra, en les produccions que fem, doncs darrerament, també durant 5 anys he estat dirigint el Conte de Nadal amb l'Orquestra del Gran Teatre del Liceu, i per tant doncs, sempre que hi ha l'ocasió doncs, m'agrada molt, és un luxe, una orquestra del nivell com aquestes, poder-la dirigir, i doncs sí, és tot un repte per mi, però la veritat que és molt il·lusionant. Doncs moltíssimes gràcies, Josep. Gràcies per ser-hi, per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Sí. Aquesta és una de les parts que tenen l'òpera, aquesta de la Greta i els Triomans. Sentim de fons la megafonia perquè és que d'aquí uns instants es reprèn l'assaig. Però encara tenim temps de parlar d'un altre dels aspectes. En parlem amb en Joan Vives i amb en Piti Espanyol. Hola. És el llibret. Com ha estat la creació d'aquest llibret? Ja des del propi títol, des del propi nom de l'obra, parla de la Greta i parla dels Triomans. La Greta sabem qui és perquè és la Greta Thunberg. Però els Triomans, qui són els Triomans? Els Triomans és una civilització que va haver-hi un gran desastre ecològic i climàtic en el planeta, i aleshores la humanitat va desaparèixer i van sortir els pocs que van sobreviure, van crear una unitat diferent de 3 humans i van crear els Triomans, que són una gent, han creat una civilització diferent. I la Greta Thunberg, què hi té a veure amb tot això? Perquè crec que troben un objecte que és molt de la nostra generació i que té a veure amb la Greta Thunberg, oi? En l'any 3333 fan unes excavacions i allà descobreixen unes excavacions arqueològiques i descobreixen un objecte que és un mòbil. Ells no saben el que és i els investigadors triomans descobreixen que és un mòbil i que era el mòbil de la Greta Thunberg, on ella gravava un bloc i explicava tot el que li passava i tots els desastres ecològics que van portar a la destrucció del planeta tal com el coneixíem. I un cop troben aquest mòbil de la Greta Thunberg, imagino que coneixen tot el moviment al Fridays for Future, què fan aquests joves? No, nosaltres ho deixem aquí, som molt punyeteros. Ells descobreixen a l'última escena com hi ha tots els joves fent la manifestació del Fridays for Future i recomanant a la gent que depèn de tots, depèn de tu, depèn de tu, depèn de tu, que això no passi. Doncs aquests joves, moltíssimes gràcies també per parlar amb nosaltres. Els joves els tenim amagats entre bastidors, d'aquí uns instants sortiran perquè s'estan preparant ja per la segona part d'aquest assaig d'avui. I s'han de preparar perquè és que l'obra la podrem veure a partir d'aquest cap de setmana aquí al Teatre Auditori de Granollers. Serà una funció el dissabte i una altra funció el diumenge, les 2 a les 6 de la tarda. Encara queden entrades, però en queden poquetes, així que ens hem d'afanyar. Això mateix que deia en Guillem, ens recordaven ara mateix aquí al Teatre Auditori de Granollers, encara que eren d'entrades tant per dissabte a les 6 de la tarda com per diumenge a les 6 de la tarda. En el cas de dissabte, qui acompanyarà tot aquest espectacle seran alumnes de l'Escola Joan Solans i Ferrer i Guàrdia, i el diumenge el cor de petits cantors dels Amics de la Unió. Tant dissabte com diumenge, aquí amb Greta i els Triomans, podreu veure escenes com aquesta d'aquí darrere. Els humans se solien aparellar de 2 en 2, cosa que els triomans...